Diuen de nosaltres que som radicals. Doncs sí, anem a l'arrel. Economia prové de les arrels gregues oiko i nemein, que podríem traduir com la gestió de la llar. Per tant, etimològicament, l'economia està al servei de les llars, de les cases, és a dir, de les famílies i de les persones. Es tractava de la llar, de la casa i, per tant, d'allò que es diu el bé comú. Teníem i tenim un repte que no anem a resoldre ací i ara: posar la riquesa i els mercats al servei de les necessitats de les persones, tal i com diu l'article 128 d'una Constitució, la del 78, que alguns només citen selectivament. Creiem fermament que tota riquesa, siga quina siga la seva naturalesa i titularitat, està subordinada a l'interès general. En això som més constitucionalistes que ningú. Així, més que en transformar el model productiu valencià, pensem en restaurar-lo, pensem en curar les ferides dels anys que es va posar el patrimoni de tots a treballar per a l'enriquiment d'uns pocs. Temps de grans obres, fastos, grandes eventos que curiosament sempre eren fets per empreses de fora. Temps de lligar els gossos amb llangonisses i que van acabar abaixant el PIB i apujant la pobresa. Quan vam arribar, ens vam trobar la casa feta una autèntica brutea, mig ensorrada, la faena per fer i la casa buida. La dreta valenciana i espanyola van llegar-nos un model econòmic catastròfic, amb una gestió totalment nul·la. Instruments d'intervenció clau com l'IBF o com l'SGR en total fallida, les caixes d'estalvis regalades a Madrid per salvar la carrera política d'algú, senyors del Partit Popular. El mateix podem dir d'un aparell administratiu anquilosat, una xarxa d'oficines i instruments que portaven anys i panys fent una política passiva, per no dir inexistent. La primera faena fou, doncs, de diagnòstic. Havíem de trobar-nos amb els nostres sectors, conèixer-los, preguntar-los les necessitats abans d'actuar. Un govern responsable no es mou per idees magistrals i grans visions d'individus il·luminats, sinó per la lògica i els estudis seriosos. Senyories, fer les coses bé costa i és llarg. La primera legislatura l'hem dedicada a això, a desbrossar, a apuntalar, fer-nos una mínima idea de com teníem la casa, l'oikos que havíem de gestionar. Recuperar el sentit original de l'economia i posar al centre la vida del dia a dia. Calia introduir elements de responsabilitat que excedirien el benefici mercantil en els balanços. Elements com la responsabilitat social, el bé comú, el benestar dels treballadors i les treballadores, amb especial èmfasi, com no, en el medi i la preservació del planeta. Però, senyories, el camí no ha estat fàcil. La gran patronal va dir per activa i per passiva que no volia ningú de compromís al front de l'economia ni dels sectors productius valencians. Però tenim una bona notícia per al 99% de les empreses valencianes, aquestes empreses que són xicotetes i mitjanes empreses. Tenim una bona notícia per als treballadors i treballadores d'aquest país. I és que el govern valencià no el trien aquells assidus a la llotja del Bernabéu. El govern valencià el tria el poble. I és més, tenim un govern que treballa per al poble i no treballa per als lobbies. Però, ui, també tenim una gran notícia per a la gran patronal. I és que nosaltres, la gent del Botànic, no som rencorosos ni som venjatius. Nosaltres treballem per al bé comú de tots i totes. També per al bé d'aquells que han intentat alterar des dels despatxos i des de les llotges el resultat de les urnes. Amb nosaltres, tots aquells que complisquen les regles estan al nostre equip. Nosaltres sempre tindrem la mà estesa per avançar amb tot el món. Per desgràcia, senyories, una de les senyes d'identitat de la nostra terra continua sent la precarietat laboral, especialment a les comarques d'Alacant. La nostra ocupació és molt depenent dels cicles econòmics, la creem ràpidament i la destruïm ràpidament.
Des de Compromís pensem que és urgent demanar a Espanya totes les competències en matèria laboral. És urgent derogar la reforma laboral i recuperar la negociació col·lectiva i que això contribuïsca a pujar els salaris. Però sobretot pensem que és urgent acabar amb la contractació temporal, perquè fora d'algunes causes molt taxades i excepcionals que pogueren estar justificades, la temporalitat és el gran problema laboral valencià i hem d'acabar amb ell des de la regulació. Com ha dit vostè, senyor conseller, hem de continuar amb la bona feina que ha fet la Bora. Cal continuar les inspeccions laborals, lluitant contra l'economia submergida, contra els accidents laborals, contra la feminització de la pobresa. Però per a tot això cal exigir, i podríem fer molt més, si l'Estat espanyol des de Madrid s'implicaren molt més en aquesta decisió i no ens deixaren a soles com ens estan deixant a la Conselleria de la Generalitat i el senyor conseller a soles contra tot un món d'injustícies. Des de Compromís pensem també que han de ser les ciutats i comarques valencianes, junt a la ciutadania organitzada en cooperatives, les protagonistes d'una revolució energètica distribuïda fora de models concentrats de l'oligopoli energètic. Eixe oligopoli que controla també la política amb les portes giratòries i que explica molt bé, per exemple, quina és avui la notícia del dia. Hem d'ajudar els nostres pobles i ciutats a fer una transformació que han de liderar ells i que la Generalitat Valenciana, i esperem que també el Govern de l'Estat i la Comissió Europea, posen de la seva part. Compromís ho tenim clar i ens posem mans a la feina per a fer des d'allà del nostre país un referent europeu en energies netes i descentralitzades. Per primera vegada en dècades, senyor conseller, s'ha fet una política industrial amb cara i ulls. Cal continuar el camí emprès. Més que idees individuals i magistrals a la manera americana, allò important és identificar els nínxols a base de necessitats i demandes i buscar maneres de cobrir-les. Hem de donar prioritat als comerços de proximitat, aquell producte que siga d'ací, de qualitat, que cuida el medi ambient i els drets laborals. És per això que hem de treballar en la creació de marques de qualitat com una aposta estratègica que han de liderar municipis i comarques. En aquesta economia globalitzada, senyories, en la que vivim, hem d'incidir en els factors que ens permeten protegir els nostres productes, protegir els nostres treballadors i treballadores i, com no, protegir també les nostres zones rurals. Cal orientar el consum dels de casa, però pensant també sempre en els milions de turistes que ens visiten. Hem fet molt en 4 anys, senyor conseller, i en aquests anys encara farem més. No obstant, no podem parlar d'economia valenciana sense assenyalar la gran espasa de Damocles que penja sobre els nostres caps només per haver nascut, per viure i treballar en aquesta terra. L'infrafinançament salvatge que patim afecta els serveis bàsics, com la sanitat, l'educació, la dependència, però afecta també, amb més força si cap, de forma tràgica els nostres treballadors i les nostres empreses. La discriminació i la deslleialtat en la que tots els governs de Madrid han tractat la nostra terra té efectes desastrosos sobre el present, però sobretot sobre el futur. Les dades de l'informe Ecotec són prou clarificadores. El País Valencià és l'autonomia amb major grau d'educació formal, però en canvi tenim una de les capacitats de retenir capital humà més baixes de tot l'Estat espanyol. En aquest sentit, el gran beneficiat és Madrid, que actua com a aspiradora de recursos humans, invertint molt poc en els seus propis. La postura d'alguns sobre l'infrafinançament valencià dependrà, ja la sabem, dependrà de quin govern isca de les pròximes eleccions a Madrid. Aquesta és la postura des de la majoria des que estem ací. Però nosaltres, senyor conseller, ho tenim clar. Estem ací per a donar-li suport, per a reconstruir el teixit econòmic i per a posar-nos sempre dels nostres treballadors i treballadores i dels nostres sectors productius. Per això mos diuen i mos diran radicals. Però tot això són banalitats. Allò que importa realment és protegir la nostra gent i confiar fermament en les possibilitats de futur de la nostra terra. Moltes gràcies. Moltes gràcies.